Hola a tothom, avui parlarem del Drive com a espai al núvol per desar fitxers o arxius. D'acord? El Drive és una aplicació de Google, per tant necessitarem un usuari Google. D'acord? Qualsevol @gmail.com és Google o, per exemple, els de la nostra escola, els @cfamontserratroig també ho són. Anem a veure-ho. Ens anem aquí als 4 punts on trobem les aplicacions de Google. Fem doble clic i ens anem a buscar l'aplicació que es diu Drive, és aquest triangle d'aquí. Fem doble clic, ens demana què utilitzem, que ens registrem, d'acord? Iniciem el nostre, jo faré servir aquest usuari que tenim al centre, que es diu montserratroig@cfamontserratroig.cat, d'acord? Introduïm la contrasenya, i ara ja el nostre usuari és actiu, d'acord? I ja ens obre el Drive, d'acord? Drive, tal com l'obres, vas a la pàgina d'inici que et recorda els últims arxius que has obert i hauríem d'anar a la meva unitat. Aquesta unitat, en concret aquest usuari, té 3 carpetes. Una carpeta que m'he fet per esborrar, per fer-la avui, d'acord? Anem a crear-ne una de nova, o al revés, anem a veure com s'esborra una carpeta. És molt senzill, ens anem als 3 punts i senzillament mou la carpeta a la paperera. Així l'esborraríem. I ara vaig a crear-ne una de nova. Vaig a crear una carpeta, me'n vaig aquí a nou, d'acord? Crear carpeta nova. Li poso un nom, carpeta 1, per exemple, i la creo. Ràpidament ja m'apareix i quan faig doble clic em surt aquesta buida. Aquí no hi ha res, pots anar deixant els fitxers. Si vull desar fitxers, tinc dues opcions, o arrossegar-los des de la carpeta on els tingui. Per exemple, jo tinc uns fitxers al l'escriptori, vaig a fer això una miqueta més petit, i tenim totes les entrades. Si jo vull pujar a aquest fitxer d'aquí que es diu completic2, l'única cosa que tinc que fer és arrossegar-lo i deixar-lo aquí. I ens informa que s'està penjant i s'ha completat. D'acord? Ara ja tinc aquest fitxer aquí pujat. Una altra manera de fer-ho, en lloc d'arrossegar, és anar a l'opció, torno, aquí on posa nou, anar a la segona opció que és penja fitxers. D'acord? Aquí em diu que el busqui, per tant me'n vaig a l'escriptori, busco el fitxer, abans he pujat aquest, ara pujaré, per exemple, aquest que és un PDF, obre, i es penja igualment. D'acord? Tornem a fer-ho. Nou, penja un fitxer, el busco, en aquest cas aquest, d'acord? Ja s'han penjat 3 fitxers, d'acord? Ens manté els formats dels fitxers que hem pujat, d'acord? En aquest cas era un ODP, aquest era un PDF i aquest era un PPTX. Fixeu-vos que tot tenen el mateix nom, però són de tipus diferents. Una opció que també té el Drive és el que és la previsualització, d'acord? Vaig a tancar aquesta finestra, que és una informació que em diu el que hem pujat, la tanco per aquí. I quan faig a sobre de qualsevol element, aquí als 3 punts, faig, doble clic, a obre, em surt l'opció previsualitza. És important que entenguem el concepte previsualització. En funció del tipus de format del fitxer, el Google el podrà interpretar millor o pitjor. D'acord? Això no vol dir que aquest fitxer sigui exactament així, senzillament vol dir que la previsualització que fa ell. D'acord? Això és un PDF, per tant els PDFs els previsualitza molt bé. El PPTX és un fitxer de Microsoft Office, de PowerPoint, i també els previsualitza bastant bé. Previsualitza, d'acord? Ens diu que és un PPTX i el previsualitza prou bé. Però, en canvi, el ODP és un fitxer lliure i no el previsualitza tan bé. Si fem aquí l'opció de previsualitzar, ens surt això, d'acord? És una petita previsualització. Això no vol dir que això contingui, el contingut sigui aquest. Això vol dir que és el que ell està previsualitzant i el que ell està entenent. Tots 3 fitxers contenen la mateixa imatge, passa que estan fets amb diferents formes. No és que s'hagi pujat malament, és que el Google l'interpreta més o menys en funció a l'afinitat que té amb el programa. D'acord? Bé, ja hem vist com podíem pujar i com es podia previsualitzar un d'aquests fitxers.